Patrimoni de la humanitat i un dels més impressionants i meravellosos exemples de l'estil gòtic civil, la Llotja de la Seda. Este edifici del segle XV, el segle d'or de València, va ser l'escenari que ens va demanar Joan Baldoví, cap de llista per València per Compromís Podemos És el moment al Congrés dels Diputats, per a realitzar la personal i desenfadada entrevista que nosaltres li vam proposar. I tan a gust vam estar els dos, asseguts a les escales de pedra de la Porta dels Pecats de la Llotja, amb 16 segles d'història sota els nostres peus, parlant sobre la ciutat, sobre les falles, els moros i cristians, les danses tradicionals. Joan Baldoví va deixar per un moment penjat el tratge de polític i es va quedar xerrant amb nosaltres com un valencià més. Ha triat Joan Baldoví de Compromís Podemos És el moment, un dels llocs que a mi més m'agraden de València, i estem en el programa de festes i la nostra intenció és humanitzar els candidats polítics. La primera pregunta que li vull fer a Joan, gràcies pel teu temps, per què has triat la zona de la Llotja, el Mercat i el Sant Joans? Més enllà de, diríem que és una de les zones més precioses que tenim a València i a més m'encantaria que estiguera sense cotxes, ho dic, aprofite per a dir-ho ja. Jo crec que representa, diríem, una època en què l'esplendor del regne, de l'antic regne de València en el segle XV i XVI es va donar en tota l'empenta, i també del mercat central, perquè jo crec que això suposa, diríem, el nostre passat esplendorós, però el mercat central, que és un lloc que està ple de vida. Per tant, és el nostre present i és on està la gent, on la gent es reconeix, en fi, ix, compra, ven, i aquest esperit tan valencià, i aquest esperit, en definitiva, que és on està la vida. Vull parlar en Joan Baldoví, ciutadà de la Comunitat Valenciana, no polític. Si te tingueren que buscar, bueno, tu eres de Sueca, si te tingueren que buscar per València, un dia que tu dius me vull desconnectar i vull perdre'm, on te trobaria? Me trobaríem passejant per qualsevol dels racons del barri del Carme. Sempre que puc em deixa perdre, vaig sense rumb fix als llocs o intuïtivament, passant per llocs que no ha passat. De fet, avui venien cap ací i jo dic, mira, per aquesta placeta no havia passat mai. Jo crec que a València, les nostres ciutats tenen a vegades tresors per descobrir, i una bona manera de descobrir-les és justament això, passejar sense rumb. Si em permets la llicència, a veure, és l'imaginari, el Vox Populi més o menys amagat o no, el barri del Carme tira més cap a l'esquerra que cap a la dreta o m'ha fet a mi? Bueno, des de sempre, en l'imaginari d'aquells que estudiàrem a finals dels anys 70, ací a la facultat, jo començaria a fer en la Facultat d'Econòmiques de València, evidentment el barri del Carme era un lloc ple de vida, un lloc en ebullició, un lloc on el canvi de lo vell que estava morint i lo nou que naixia es manifestava d'una manera absolutament brutal. Haveu començat la campanya electoral, aleshores teniu que donar un perfil, evidentment polític, per a conquerir aquest importantíssim percentatge del 30-40% de persones que encara no tenen decidit a qui va votar. Però jo, de moment, me'n vull allunyar de la imatge del polític. I pense que, com a estratègia de campanya, és molt interessant que també potencieu la vostra imatge com a persona, perquè ja esteu farts d'eixir a les televisions i als mitjans de comunicació en el vostre tratge de polític. Aleshores, per a conquistar o per a conquerir aquest percentatge de l'audiència que no vos coneix com a persona, com és Joan Baldoví persona, no polític? O és la mateixa persona? Jo intento ser la mateixa persona de polític que de ciutadà. I no resultes votador? Bueno, a vegades sí. Sobretot quan eres d'un partit, en fi, com m'ha tocat a mi ser l'únic diputat de Compromís estos 4 anys, que m'he hagut de multiplicar, a vegades el resultat és votador. Però jo soc una persona normal, una persona, en fi, en gustos normals. A mi, com a bon valencià, em tira la terra, m'agrada fer esport, m'agrada eixir en bicicleta, m'agrada caminar pel camp, m'agrada pujar muntanyes, m'agrada nedar, m'agrada la mar. La mar és un lloc que per a mi sempre és màgic. Sempre que veig la mar sempre dic que màgica que és la mar. M'agrada llegir i m'agrada viatjar. Jo crec que gustos absolutament senzills. Intento ser en política
tal i conforme soc en la vida normal, perquè jo crec que és bo que siga la mateixa persona sempre i no faça un paper que realment siga impostat. Per tant, jo he intentat estos 4 anys allà al Congrés dels Diputats o els anys anteriors quan he sigut alcalde del meu poble, intentar que sempre la gent veguera a la mateixa persona, com a ciutadà que com a polític. Vaig agafar una de les frases que em serveix per a la següent pregunta, que has dit que eres un valencià que exercix de valencià. Eres fester, t'agraden les festes de la Comunitat Valenciana? Sí. Destaca'm una. Totes. Totes? Totes. Anem a veure. Coneixes les fogueres de Sant Joan d'Alacant? I tant, I les de Castelló? I tant, que les conec. La Madalena de Castelló, les falles de València, evidentment. I tant. Anem a veure, jo he sigut fundador d'una falla. D'ací de València o del meu poble, del teu poble, de Sueca. de Sueca. Falla Via del Materal. He estat en totes les festes, vull dir, he estat en fogueres, a més venen en un temps magnífic quan comencem l'estiu i per tant passar una nit de fogueres a Alacant visitant fogueres i... Els racons, l'ambient que n'hi ha per la nit, que és tan agradable. És tan agradable, a més unes dates boníssimes. Les falles que a més venen just en el moment en què s'acaba la tristor de l'hivern i esclata la primavera o Madalena, que també ve, si fa no fa per les mateixes dates, un poquitiu abans. I després moros i cristians que n'hi ha tot l'any. Jo m'he fet ara un expert en moros i cristians perquè he visitat moros i cristians en totes les parts. Els d'Alcoi, els de Villena, els d'Ontinyent, els d'Agullent, els de la Vila... Has estat a Ibi? A Ibi, no. No he vist encara la festa de l'enfarinat. Atenció, bueno, l'enfarinat és espectacular, però els moros i cristians, sense desmereixer cap festa de moros i cristians, però t'ho dic perquè vaig tindre l'oportunitat de retransmetre una desfilada. Espectacular. Apúntatelo a l'agenda. Eres cap de llista per València, estem a València. Conta'm un poquet com veus la candidatura de les falles a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Anem endavant? Jo crec que sí. Jo crec que hi ha un consens, i això és bo, que hi hagi un consens general de tota la societat en el sentit de que les falles que donen de menjar a molta gent. Pensem que les nostres festes tenen un potencial econòmic darrere, un potencial de creació de llocs de treball i, a més, de mantindre'l, perquè justament les falles són tots els anys, les fogueres són tots els anys, per tant, hi ha tota una sèrie d'artistes, de pirotècnics, en fi, tot un ventall de gent que, més enllà del que suposa, donen de menjar a molts valencians. I, per tant, com a valencià, jo estaré darrere de qualsevol iniciativa que declare una de les festes grans dels valencians patrimoni immaterial. De moment, Joan, cap crítica a la gestió de Pere Fuset, al capdavant de la regidoria de festes i president de Junta Central Fallera. Pere Fuset, alguna gent pensava que la gent de Compromís podíem no ser festers, podíem no creure que les falles... Jo crec que el que havia passat és que alguns havien intentat patrimonialitzar totes les senyes d'identitat dels valencians. I jo crec que valencians n'hi ha de moltes maneres, però això sí, tots estimem les nostres festes. I en aquest sentit em consta, ho sé, el conec. Vaig fer la passada campanya electoral en ell perquè Pere Fuset anava com a senador per a Madrid i vaig fer actes en ell i el conec des de fa molts anys i m'ha fet passejades per a València en companyia d'ell explicant-me les falles. Em consta que Pere Fuset farà una gran faena per les falles perquè les porta dins, perquè és un faller de socarrel. Parlant de Compromís, bueno, és una pregunta un poquet complicada, complicada no, per a tu no serà complicada. Eixa ànim catastrofista, mil·lenarista de que venen els catalans, ens trauran les senyes d'identitat, fastidiaran les falles, les processions religioses, eixa mania que s'ha instal·lat, a més a les xarxes socials, que funciona molt bé el mentider oficial. Com haveu processat des de Compromís eixa alarma, no sé si raonable o no? Mira, el 9 d'octubre, el dia de la nostra festa nacional, es publica tradicionalment una enquesta que, més enllà de la intenció directa de vot, dona altres dades molt interessants. Enguany, el 9 d'octubre, la enquesta que publicava un diari important
d'un tiratge important, deia una cosa molt significativa, i era qui percebia que defensava millor els interessos dels valencians. I la gent percebia en un 21% molt destacat de totes les altres formacions que érem justament la gent de Compromís qui defensava millor els interessos dels valencians. Jo dic això, valencians podem ser de moltes altres maneres, però tots tenim el dret d'estimar les nostres festes i ningú pot patrimonialitzar el sentit de la valenciania. Jo sóc tan valencià com el que més. La gent de Compromís, conec moltíssima gent de Compromís que està en grups de danses, que ha recuperat les danses al seu poble. Jo mateixa les vaig recuperar al meu poble. Jo sé ballar-la dansar, sé ballar... Saps que jo ballé la jota d'Orba, el Xafat, la Pedreguera, la de Castellut i la de Banyeres. Home, m'encanten, m'encanten. Quasi res. La jota és una cosa molt divertida de ballar. Jo sé ballar la jota del Farb, que són, diríem, les de Prasí. Per tant, jo en aquest sentit, dins de la gent de Compromís, si hi ha alguna cosa que és el nostre ADN, el nostre senya d'identitat, és justament l'estima per el nostre poble i per la nostra gent. I sense... I alguns han pretès crear, i fins i tot encara pretenen crear, batalles artificials que l'únic que han fet ha sigut dividir-nos els valencians i fer-nos perdre el temps en batalles estèrils i no disputar les verdaderes batalles que ens haurien ajudat. Te'n recordes? I ja acabem, i ja parlem de política, t'ho promet. Eixa polèmica, en sèrio, jo penso que absurda, en Pere Fuset en el mocaor del CAP el dia del nomenament de la Fallera Major de València perquè va portar el nugat, el nuc de barret. I per barret, barretina català, anem a veure, però si és un nuc que me fas jo tota la vida. No sé, pense que crida molt l'atenció. I hi ha gent que intenta instrumentalitzar les coses i fer que altres apareguem com que no ens estimem les nostres festes i que ells tenen l'exclusivitat. Jo crec que les coses s'han de veure en normalitat. Els valencians podem anar en un mocaor al cap, un nugat. A més, una paraula que m'abuelo la dia, m'abuelo i m'abuela li diuen el poses el barret, t'emportes el barret, m'abuela li dia a m'abuelo, però m'abuelo sempre portava un barret negre o gorres, ell sempre portava el cap tapat, i per a diari gastava la gorra i per a diumenges gastava el barret. Li dia, vols el barret, Pepe? Te vestixes de Saragüell? De Torretí o ja no? Per la teva carrera política ja no? M'he vestit moltes vegades, sobretot perquè he format part del grup de danses l'Almogàver de Sueca i m'he hagut de vestir moltíssimes vegades en Saragüells. M'agradava més el Saragüell que m'agradava. Jo som més de Saragüell, sí, a mi m'agrada més. El permet una llibertat de moviment més gran que una altra cosa. Parlem de política. Els polítics valencians, a Madrid heu de ser ambaixadors de... Hem de ser ambaixadors de les aspiracions i dels interessos dels valencians que ens han enviat justament allà. És a dir, jo tinc ben clar qui m'envia a Madrid. Jo tinc ben clar, quan apreta el botó, a qui he de representar. Hi ha altra gent que prefereix apretar el botó en clau estrictament partidista i a mi m'agrada apretar el botó sempre en clau estrictament valenciana. Perquè entenc que jo em dec a aquells que han confiat en mi i fins i tot a aquella gent que no m'ha votat. Jo crec que, i jo ho he fet així, sempre he votat en clau valenciana. Coneixes els teus contrincants? Sí, en Ricardo Sisto teníem despatx en despatx. Elena Bastidas va ser alcaldessa d'Alzira quan jo era alcalde de Sueca i per tant hem hagut de coincidir en molts actes. Ana Botella la conec menys, en fi, he seguit que va ser delegada del govern, però vamos, a estos tres efectivament els conec, a Ten de Ciutadans i al xic de UPyD, que també sé que és de la Ribera, perquè es dona la casualitat
que els 3 aspirants per la circunscripció de València. València, dels 6 que, per exemple, avui tenim un debat, 3 som de la Ribera. Vaig a posar-te en un compromís, mai millor dit, pel teu partit. Si els coneixes, podries donar-me una opinió personal i política de cadascú? O ja és massa? A veure, jo podria... Per exemple, Elena Bastidas. Elena Bastidas jo considero que és una política intel·ligent i hàbil. Això és una arma de doble filo. Efectivament. Ho he dit a consciència. Ana Botella. Bé, Ana Botella no he tingut l'oportunitat de conèixer-la i, per tant, no m'agradaria opinar sense tindré un coneixement de causa. Vicente Ten. Vicente Ten, tampoc hem tingut temps d'intercanviar apenes 4 paraules, el coneixeré avui perquè després tenim un debat i tindré ocasió de debatre. Però les 4 vegades que l'he sentit pense que és una persona més moderada que el discurs que porta de vegades Ciutadans així justament a València. Un altre compromís. En sèrio, no el que a tu t'agradaria. Què va passar el dia 20 de desembre? El dia 20 de desembre, que la coalició Compromís Podem és el moment, tornarà a donar la sorpresa com la vam donar el dia 24 de maig i tornarem a trencar les enquestes. Ahir ja avisava l'enquesta del 6 i ja ens situava com a segona força en tot el territori valencià, és a dir, en el conjunt del territori valencià, i jo crec que el dia 20 de desembre certificarà que estem colze a colze lluitant per ser la primera força així. I quin serà el partit guanyador? Nosaltres. A Madrid. Qui governarà? Qui governarà? Pues, per primera vegada jo crec que el partit està més obert que mai. Sí. És a dir, jo crec que és un moment històric. Mai, els que tenim memòria de tota aquesta transició, mai havia sigut com ara, un partit a 2. És a dir, ja és un partit a 4 i fins i tot a més gent que podem contribuir a la governabilitat d'este país. I per tant, jo crec que a hores d'ara el partit està absolutament obert. Per a quasi terminar... Pense que Rajoy no serà president. L'haurien de fer la rosca a Albert Rivera? A veure, jo sóc un polític que es considera un polític... T'ho dic perquè torne a parlar del Vox Populi. Ciudadanos, per la gent, per lo que se comenta, se'n va més cap a la dreta del PP que cap a l'esquerra del PSOE, que diuen que el vot útil és votar el PSOE. Allà no sé què pensaràs tu, però Albert Rivera, tot i que està tot molt polaritzat, sembla que va ser la gran figura decisòria el dia després. El vot útil és votar a qui creus que representarà millor els teus interessos allà a Madrid. Siga un o siga 21. O siga 21. Per a mi, per a mi. I després, jo crec que, sincerament, crec que Albert Rivera ha sigut un producte clar de recolzament des d'alguns mitjans de comunicació. No pot ser que recorde que l'altre dia estàvem desdejunant la meva filla i jo i em diu: pare, altra vegada, Albert Rivera, altra vegada. Vull dir... Quants anys té la teva filla? En té 23. Ah, bueno, ja t'he trellat. En té 23. Una de les 2 bessones que tinc una altra. Tinc 3 de filles. I diu això. I, efectivament, jo crec que ha hagut una sobreexposició mediàtica d'Albert Rivera i jo crec que els resultats, en fi, potser no siguen els que estan dient les enquestes, pot ser. Ens podem prendre una bona sorpresa, a lo millor per aquest percentatge fos de 30-40%, és un percentatge gran, 30-40% de l'electorat que no sap encara a qui votarà. Gran no, grandíssim. Grandíssim. A hores d'ara, per això jo crec que estem en disposició, així a València, de ser nosaltres la sorpresa i de que n'hi hagi sorpreses que ara mateixa les enquestes potser no recullen. Recordem que el 24 de maig moltes enquestes van quedar en evidència i per tant jo m'agrada ser prudent, m'agrada ser com aquella dita valenciana, no digues gat o blat fins que no estigui en el sac i ben lligat, i siguem prudents i esperem el dia 20. Per a terminar, que ja no sé si s'hem passat de temps, no puc... Tinc que fer-te la pregunta. Estem a la llotja, estem a la porta dels pecats. Qual és el teu major pecat com a polític?
O qual és el pecat dels polítics? Que no vull posar-te en un compromís. El pecat d'alguns polítics ha sigut ficar la mà en la caixa de tots. Hi ha un altre pecat dels polítics... Aquesta és la resposta de manual, Joan? Sí, però hi ha un altre pecat dels polítics que és la vanitat. I jo crec que davant de la vanitat el millor que pot fer un polític és intentar no perdre mai el contacte amb la gent. I per això jo he volgut que justament avui estiguérem en un passat esplendorós que van tindre els valencians, però sobretot en un present que el representa el mercat central de València, que és justament on està la gent plana, on està la gent senzilla, on en definitiva es poden veure els problemes que té la gent. Joan, ha sigut un plaer parlar amb tu. Molta sort, Compromís Podemos és el moment, que la Mare de Déu ens empare i sort. I Sant Vicent. I Sant Vicent. Gràcies, Joan, gràcies. A tu.